A Tortosa s'havien trobat restes de murs, d'edificis i cases romanes, però mai cap element monumental. Les excavacions fetes al solar que separa la catedral del riu ha deixat al descobert una muralla de 40 metres de llarg i 3 d'alçada, datada entre els segles 4 i 6. Un descobriment importantíssim que mostra una part de la història d'aquesta ciutat. És la troballa més important de l'antiga ciutat romana de Tortosa. Hi havia constància documental de l'existència d'aquesta muralla, però fins ara cap prova física. Els arqueòlegs que treballen al solar de davant de la catedral de Tortosa han descobert un tram de 40 metres de llarg, 2 metres i mig d'amplada i 3 d'alçada, tot i que la muralla podria ser fins i tot més llarga. Datada entre els segles 4 i 6 després de Crist, és un vestigi de molt valor per a la ciutat. Una troballa que jo considero que es pot dir espectacular per la ciutat de Tortosa, perquè per primera vegada han pogut materialitzar un espai important, públic, com és un element defensiu de primer ordre, de la ciutat tardoantiga. Però el que no ens esperàvem era trobar una muralla romana d'aquesta època tan ben conservada. Clar, això és un goig, perquè és un element monumental de primer ordre. A la ciutat s'havien trobat anteriorment altres restes romanes relacionades amb el món funerari o murs de cases poc conservats, però mai un element monumental d'aquesta envergadura. A banda d'aquesta important troballa, els arqueòlegs han descobert també una plaça pública i uns dipòsits d'aigua. És una plaça que molt possiblement hauríem de posar en conjunt en les troballes efectuades a l'Hospitalitat, que és l'edifici que toca l'espai que estem excavant, en els quals va sortir un podi. Llavors estaríem davant d'un conjunt públic importantíssim de la ciutat que miraria de cara al riu. La primera fase d'aquestes excavacions es va fer el desembre passat i ja van deixar entreveure l'existència de passat romà. Per això es va seguir investigant a la zona. Els treballs acabaran el 19 d'agost i a partir del setembre l'Ajuntament decidirà com s'inclou la muralla en el projecte de la futura plaça que es vol construir davant la catedral. La troballa ha estat molt important. Un dels objectius de les excavacions arqueològiques era determinar què és el que havia i veure si condicionava o no condicionava el projecte futur. La muralla romana l'haurem de ficar en valor d'alguna forma i, per tant, l'espai arquitectònic, aquest espai públic que es genera entre el riu i la catedral, haurà de tenir en compte aquestes troballes. En aquest solar també ha aparegut ceràmica de l'època i monedes romanes i medievals.